I aquest diumenge el Lleida juga al camp de l'Ontinyent, un dels desplaçaments més complicats que marca el calendari esportiu. Si hi ha un camp maleït a segona divisió B que porta mals records a Emili Vicente, aquest és, sense cap mena de dubte, el Clariano d'Ontinyent. Des que es feia càrrec de la banqueta blava, el de la Seu ja ha jugat un total de 3 partits i en cap d'ells ha aconseguit sumar cap punt. Enguany el tècnic no coincidirà amb Toni Aparicio, l'extècnic dels valencians i únic que ha sigut capaç de treure de polleguera el lleidatà. Tot i això, el de la Seu és conscient de l'ambient que es trobaran a València. El que passa és que és un camp dels més difícils de la categoria per nosaltres, per estadística, però crec que per qualsevol equip que li preguntes pel camp de l'Ontinyent és un camp difícil. És un camp en què la gent està a prop, la gent pressiona, l'àrbit pressiona els jugadors i pressiona l'àrbit i fa aquesta funció de crear un ambient una mica advers. L'escenari no sembla a priori li doni per trencar la dinàmica de derrotes amb la que arriben al partit. Ara bé, el tècnic assegura que l'equip es mostra ambiciós per aconseguir un bon resultat i més després de l'última ensopegada a casa. Però l'afrontem amb optimisme i convençuts que davant de la igualtat que hi ha a la categoria i sabent que és un rival dur, tenim les nostres opcions i les volem aprofitar. L'equip està una mica dolgut pel que ha passat aquest últim partit i amb ganes d'aixecar-se i de demostrar el seu nivell competitiu, que no és el que vam tenir al principi del partit a casa. La plantilla viatjarà a Ontinyent el mateix dia del partit. Els jugadors que es quedaran a la capital del Segrià per lesió seran Juanma, Dani Pujol, Saife i Jorge Jiménez. Aquest últim encara no es troba al 100%. Tampoc viatjarà a Asier, que ha de complir un partit de sanció. El maig es disputarà a les 6 de la tarda.